La seguretat ciutadana és un dels eixos en els quals treballen els serveis policials del país i una de les màximes preocupacions de la ciutadania. I més quan estem a les portes de l'estiu i una ciutat com la nostra incrementa amb escreix el nombre de veïns. Això pot comportar un increment en el nombre de petits robatoris i furts i més soroll prop de les zones d'oci. Un conjunt de situacions que els cossos policials intenten evitar amb les seves actuacions i que ahir van ser exposades a la xerrada sobre seguretat ciutadana. L'inspector en cap de la policia de Calella, Joan Vilademat, creu que els veïns de Calella confien en el servei dels agents, posant com a prova que en tot l'any passat es van superar les 28.600 peticions de ciutadans. Ara, des de fa qüestió d'un any aproximadament, hem desplegat les primeres 3 unitats d'agents a peu de proximitat per lo que és el barri vell, bàsicament, i concretament el centre comercial, i ens estan donant molt bones referències, evidentment, perquè és un servei molt proper, estan en contacte permanent amb els comerciants, viuen els problemes de forma directa, i llavors, a part de solucionar problemes, també són uns transmissors de la problemàtica directa del ciutadà. Actualment, la policia local disposa de 47 agents, gairebé el doble que l'any 2000, que a partir de l'octubre, segons preveu l'Ajuntament, ja treballaran a la nova comissaria. Vilademat va destacar que molts cops la seva tasca es limita a serveis de mediació, ja que les actituds denunciades no sempre són un delicte, tot i que puguin molestar els veïns. En aquest sentit, Vilademat va dir que el cos policial espera l'aprovació de l'ordenança de civisme, que fixarà els límits d'actuació del cos. Aquesta nova ordenança i l'aplicació de l'ordenança de sorolls també és coneguda per Mossos d'Esquadra, que comparteixen competències amb la policia de Calella en la majoria d'àmbits. Això no vol dir que no treballem conjuntament, perquè treballarem igualment conjuntament. El que passa que ens coordinarem millor perquè tenim unes especificitats d'horaris, els dos cossos una mica diferents, i estarem igualment connectats perquè nosaltres portarem un portàtil o un pocket de la policia local i estarem connectats igualment amb la policia local. Els serveis seran conjunts, igualment. Val a dir que la Generalitat pretén unificar els dos cossos policials en un sol servei, anomenat Policia de Catalunya, a través d'una llei prevista per a finals d'any.